Per segon cop, durant aquest curs legislatiu, la regidora Marta Cordomí, conjuntament amb el segon tinent d'alcalde, Joan Masferrer, s'ha organitzat una xerrada amb diferents entitats i professionals per a parlar sobre les millores mediambientals realitzades a Cardedeu. En aquest cas, bàsicament es convoquen gent i entitats que, sigui per la seva expertesa, professionalitat o directament de l'experiència a nivell veïnal, d'aquí de Cardedeu sempre, doncs tenen un interès, una sensibilitat pel medi ambient. La idea del Consell de Medi Ambient, sobretot, és que el govern hi exposa, bàsicament, els projectes que l'Ajuntament està desenvolupant en matèria, en aquest cas, de medi ambient, d'estalvi energètic, de tema de residus, de diversos temes que es treballen des de regidories de medi ambient, serveis o urbanisme que tenen a veure amb la preservació del medi ambient. El nou Gim 10 ha donat molt a parlar en aquest espai de debat, on s'ha comentat el tema de la nova caldera de biomassa que s'instal·larà i que costarà uns 120.000 euros, finalitzant així les obres del nou centre d'esports al mes de setembre. Les obres incorporen una millora que és la implantació de la biomassa com a sistema de ja sigui calefacció o escalfament de l'aigua, de les dutxes o de la piscina, etc. I clar, és un mètode, diguéssim, que ha de permetre més reducció dels gasos de l'efecte hivernacle, com també una millor eficiència a l'hora de fer servir algun tipus de mitjà per escalfar l'aigua o escalfar l'espai. Els tècnics medioambientals parlaven d'un estalvi de 68.000 euros des del 2015, però amb una pujada del 19% en el consum elèctric. En el tema de les aigües, sí que s'ha vist un increment del 24% respecte al 2015 i encara s'estan buscant les raons.